Què tal? Benvingudes, benvinguts. Comença aquí una nova edició del programa d'esports Targeta Taronja, esports de proximitat. Una vegada més, el cap de setmana que ha donat molt de sí. A més de la victòria contundent de l'ICL Manresa, hem de parlar de la derrota del Centre d'Esports Manresa, la quarta que suma aquesta temporada a casa seva. Farem un repàs de resultats, però parlarem també de cross escolar, de l'Endurroc, que es va celebrar a la finca de les Comes, de waterpolo i de molts altres esports de proximitat que ens han donat unes imatges espectaculars, per exemple, de la muntanya de Salt de Sallent. Tot això a partir d'ara, en els esports de proximitat que ara comencen. Targeta Taronja, benvingudes, benvinguts. Arrenquem! L'ICL Manresa va tornar a guanyar amb contundència el Clavijo en la desena jornada de la Lliga LEP. Els manresans van mostrar-se com un equip superior des del principi, però davant es van trobar un Clavijo que venia disposat a posar-li les coses el més difícil possible als homes entrenats per Aleix Duran, que ahir tenien la baixa de Lundberg perquè participa amb Dinamarca a les finestres FIBA. El primer quart finalitzava amb un empat a 19 punts que indicava que la superioritat dels manresans s'hauria d'anar demostrant pas a pas. I bé, i defensivament doncs sabíem que era un equip que a través de les individualitats ens podia posar molts problemes, com així ha sigut el primer quart, no? Han aparegut jugadors que es creaven tirs i feien triples, l'Ieix al poste que ens anava sumant i et trobes amb un partit allà igualat, no? Que era una miqueta perillós. Jordi Trias tornava a avisar des del principi que seria el jugador més ben valorat del partit. Dominava la pintura, la visió del joc i des d'una cantonada, agafant la pilota a una mà, es va fer el rei de la pintura i també de les assistències i la distribució de joc. A la segona part, el Manresa va fer forat en el marcador. Álvaro Muñoz va tornar a retrobar-se amb el triple. Una molt bona notícia per als manresans i l'ICL Manresa va agafar un avantatge còmode. Tot i que el Clavijo va lluitar per intentar reduir la diferència en l'últim quart, els manresans van ser capaços de dominar el ritme i acabar trencant el partit en favor dels interessos manresans. D'entre les bones notícies del partit d'ahir es troba el fet que el base Gitbainis va poder jugar, malgrat haver estat lesionat tota la setmana d'una esguinça vera al turmell. I no només va jugar, sinó que ho va fer molt bé. Sí, molèsties físiques, no? Tenia el turmell com una botifarra de... Tenia el turmell... Ha fet el Jackis aquesta setmana ha fet un esforç impressionant perquè la veritat és que anàvem molt justos i evidentment els serveis mèdics i de fisioteràpia han fet un treball excel·lent, però tot passava perquè ell es veiés per fer-ho. Divendres, després de la roda de premsa, que us vaig dir que no sabia, va fer dos exercicis de l'entreno d'aquella manera. Ahir va fer l'entrenament una part i avui ha sortit i no tan sols ens ha ajudat, sinó que en moments jo crec que ha sigut determinant, perquè estàvem una mica encallats i ell ha jugat amb determinació, ho ha fet molt bé. El Manresa continua tercer de la classificació perquè el líder Breogán segueix invicta i el Prat, segon classificat, no dona el seu braç a torça. El proper partit és en jornada intersetmanal. El Manresa es desplaça dimecres a Azpeitia per jugar contra el Sami Coteleria i diumenge vinent rebran el Congost al Leima Coruña. Al final del partit de bàsquet, els micròfons de Ràdio Manresa, el micròfon autònom del Gerard Castanyer, que va entrevistar a Guillem Jou, la joia de la cantera de l'ICL Manresa, que ens contestava això. A nivell personal, estàs satisfet amb el que has donat durant el partit? Avui t'hem vist molt intens, amb rebots, amb punts... Sí, sí, estic content. Ja sabíem que no li faltava la selecció i l'Eix havia dit que havíem de donar un pas endavant tots i intentar ajudar al màxim perquè no es notés, perquè l'Eix és un jugador important. He intentat donar al màxim tot el que he pogut en defensa i després en atac, quan he tingut els meus tirs, els he intentat ficar i per sort han entrat dos i molt content. Ja feia temps que no sortia un jugador que vingués de les categories inferiors, que passés pel vinculat i he tingut la sort de treballar i que m'ha generat aquesta oportunitat. I l'afició m'ajuda molt en tot moment, tant si jugo menys com si jugo més. I els agraeixo molt com donen aquest suport perquè sempre va bé, no? que la gent et doni la confiança aquesta i que saps que els tens a darrere i que em puxen a mi i a tot l'equip. Bueno, una mica de pressió sí que té perquè jugues a casa, intentes fer les coses bé per intentar-los agradar al màxim, però intento agafar-me més com una motivació per donar-li la confiança que em donen ells a mi que no pas com una pressió.
El centre d'esports Manresa va tornar a perdre el Congost, en aquest cas davant el Sant Joan de Montcada, per 1-2 en partit corresponent a la divisió d'honor catalana. D'aquesta manera, els manresans són l'equip que més partits ha perdut com a local aquesta temporada i són ja 12 punts que han volat del Congost, que poden ser, a més, molt valuosos de cara a poder aconseguir l'objectiu de l'equip, que és l'ascens a la tercera divisió. El partit va tenir una primera part fluixa per als manresans. El Sant Joan de Montcada va cedir el domini al centre d'esports Manresa, que no va saber-lo gestionar, i aquesta és una de les preocupacions de l'entrenador Dani Andreu. La primera part hem pecat de precipitació, de presses, d'intentar passes complicadíssims, que l'únic que feien era donar-los amb ells el que estaven buscant i nosaltres ens impedia de créixer. Jo crec que això hem de mirar de solucionar-ho ja, perquè és una lacra i un problema important. Després de l'empat a 0 de la primera part, el Sant Joan de Montcada sorprenia el centre d'esports Manresa en un contraatac. Els visitants feien volar els fantasmes de la derrota novament al Congost, però aquesta vegada el Manresa va ser capaç de refer-se poc menys de 10 minuts després del primer gol i forçar l'empat en el marcador. Quan semblava que s'havia aconseguit el més difícil, va arribar el nou gol del Sant Joan de Montcada, que lluny de venir-se avall va estar lluitant per la victòria fins al final. L'1-2 va deixar estabornit a un Manresa que ja no va ser capaç de trobar porteria contrària i que deixa el seu propi terreny de joc al Congost com el camp més difícil per a un centre d'esports Manresa que ara jugarà dos partits consecutius com a visita. Nou a 15, el Natació Minorissa, l'equip de la màxima categoria catalana del waterpolo a Manresa, que no li estan sortint bé les coses aquesta temporada, ha perdut per aquest resultat 9 a 15 davant del Badia, en un partit que ha començat molt bé pels homes de Gaspar Ventura, perquè s'han avançat clarament en el marcador, però la veritat és que la segona part, especialment els segons dels dos últims quarts, la cosa ha anat a menys, el Badia s'ha superat, i jo crec que el Minorissa fins i tot hi ha hagut un moment que no s'ho ha acabat de creure quan veia que les coses no li acabaven de funcionar bé. Dani, el porter, que és primera temporada aquí a Manresa després de tornar del Rubí, no ha, una vegada més, un partit que no ha sortit bé i que encara no coneixem la victòria aquesta temporada, no? Sí, sap greu perquè crec que s'està treballant en la línia per obtenir els punts, però costa. Costa és una categoria nova, una categoria més forta, els equips juguen més bé i nosaltres ens hem d'adaptar. A part de jugadors nous que tenim a l'equip, jo m'incloc i això pues, no es nota. Has d'encaixar les peces, hem estat a gairebé tots els partits allà i tenim un regust una mica amarg de no haver obtingut encara punts. Quin punt de mental pot tenir aquest partit? Perquè s'ha començat molt bé i a la que ens han empatat s'ha vist com s'han començat a fallar jugades d'homes de més que amb situacions més aviat clares. Té més de mental fins i tot que de físic o de nivell de joc? Jo crec que és una barreja. És una barreja, físicament arribes a la tercera part, arribes una mica més just, si veus que t'empaten, mentalment també comences a fallar i jo crec que és una barreja de tot, tot i que jo crec que tenim qualitat i l'entreno és de qualitat, però ens falta pues, aquest punt, acabar-nos-ho de creure. Jo crec que quan arribin els punts aquest sí o no es traduirà en un sí. Tu ets un jugador que vens de la divisió d'honor del Rubí, que has decidit aquest any apostar pel Minorissa encara que baixis de categoria. Per què? Què ha passat? Quina és aquesta decisió? No, bueno, jo a Manresa és casa meva, jo vaig començar aquí al waterpolo i per motius sobretot personals, de feina, etc., pues vaig decidir tornar aquí, no volia deixar i volia donar un cop de mà en aquest club que crec que porta poc temps però que s'estan fent les coses per al llarg del temps tenir un waterpolo de qualitat, que aquest és l'objectiu de tots. I ara potser el que faltarà serà aconseguir aquesta cirereta de la primera victòria, que potser serà el clic aquell per millorar la situació, no? Sí, jo crec que la setmana que ve, dissabte, tenim un partit clau, que és contra el Girona. Actualment ocupen l'última posició, juntament amb nosaltres, i jo crec que és clau. Si sumem aquests 3 punts i després acabem l'últim partit que tenim el dia 5 sumant 3 punts més, jo crec que ens donaran una dosi de moral important.
Dani, moltes gràcies i a seguir lluitant. A vosaltres. Aquest cap de setmana s'ha celebrat el Cross Escolar de Manresa. 1.000 infants de diferents edats i escoles han participat en aquesta competició que tenia arribada i sortida a l'estadi municipal del Congost i que circulava per diferents espais de la zona esportiva per excel·lència de la ciutat. Els ulls dels més petits i de les famílies que omplien les graderies de l'estadi d'atletisme es notava la il·lusió per participar. Com més gent faci esport, és evident que tots hi sortim guanyant. Però sempre procurant que els nens i nenes, bàsicament, fonamentalment, en gaudeixin conjuntament amb els seus pares, que tots els tenim aquí a la grada, disfrutant d'aquest dia tan fantàstic. Aquest tipus de curses també serveixen per observar joves esportistes que tenen talent. És el cas de la Cauter, de 9 anys i de l'Escola Bages, que guanya tots els cross en els que participa. Tot i que no pertany al club d'atletisme local, amb la seva família sempre entrena. I ella mateixa explica que aquest és el secret. Perquè cada dia entreno, faig abdominals i, com es deien, abdominals i flexions, és per això els guanyo. I t'agrada entrenar? Sí, m'agrada molt entrenar. Jordi Serracanta reconeix que els grans esportistes també han sortit de participar en activitats com aquesta. Aquestes proves, jo diria que la majoria d'esportistes que coneixem de renom segur a la nostra ciutat van sorgir o van començar amb aquestes proves escolars. L'esport es converteix en protagonista en activitats escolars com aquest cross que es va celebrar el cap de setmana a Manresa. Una setmana més ens trobem a la finca Les Comes, on es fan grans esdeveniments esportius, habitualment vinculats amb el món del motor, de vegades també amb el crossfit, i des d'aquest programa Targeta Taronja que els anem seguint tots un a un, perquè la veritat és que els events que es fan aquí són d'una magnitud important. Avui amb el Pep Vila, una vegada més, està aquí al nostre programa, però jo intueixo, sense saber-ho, que el Pep Vila avui està o està en un event que li és especialment interessant, perquè en el fons, Pep, estem amb el teu esport, l'enduro, del qual havies arribat a estar campió d'Espanya. Sí. M'imagino que satisfet, no? Sí, la veritat és que bé, jo vaig, els meus inicis van ser amb això, i si alguna cosa he fet a la vida ha sigut gràcies, sempre ho dic, a l'enduro, que va ser la meva universitat particular de voltar pel món i a les curses. I bé, vam guanyar aquests 5 campionats d'Espanya, però d'això fa molts anys, quasi ni me'n recordo, eh? Però no m'ho crec que no te'n recordis. Bueno, fa molt temps. No, i sí, tenim un raconet, doncs, que sempre hi ha al cor un raconet per l'enduro, que és l'especialitat que a mi m'agrada, i que aquí a l'Endurroc fem una evolució d'aquest enduro, no? És una mica, aquí doncs mirem de muntar la cursa que a mi m'agrada, que jo entenc que té de ser, que és el que la gent disfruta, i bé, i la prova està en que entre totes les categories doncs hem tingut més de 750 pilots aquest any, i això fa especial il·lusió perquè veus que bé, que segueix aquesta especialitat que és dels més romàntics del món de la moto de muntanya, que és el tema de l'enduro, i que en aquest cas, doncs, bé, estem d'enhorabona perquè tenim un campió del món de casa, un noi de Súria, el Josep García, i això és fantàstic. Llavors vol dir que segueix viu i segueix actiu i està molt bé. Ara parlarem que ens expliquis d'aquest pilot suriec, el Josep García, però abans, pels que no som excessivament entesos amb això de la moto, com definiries l'enduro? Algú m'explicava que és com la prova total, perquè els pilots heu de fer de mecànics, heu de saber absolutament de tot el que envolta la moto, a més de pilotar, no? Sí, bueno, és una especialitat de que doncs, es fa un recorregut i normalment hi ha uns trams cronometrats dintre d'aquest recorregut. En el cas de l'Endurroc nosaltres fem una volta sencera de 40 quilòmetres que es fa dues vegades i que és cronometrada i surten tots alhora. Llavors aquí és com una barreja del que en diuen cross country i l'enduro, doncs, que és una evolució una mica més i que és molt espectacular, tant per l'adrenalina del propi pilot que té una sortida, que aquí veurem una sortida avui amb més de 350 motos i al mateix temps, i com per la gent que ve a veure-ho, no? que realment és en un dia com avui, llàstima que hi ha molta pols perquè no hi ha manera que plogui i sembla que al Bages estem maleïts
Però bé, l'any passat va tocar pluja, aquest any toca pols, i això és el que té l'enduro, que és el que hi ha, que has de solucionar el que et trobes, i és el pilot el que s'ho ha de solucionar, i és les inclemències del temps les que hi ha, i bueno, és el que, per mi és el que ho fa atractiu. Parlant d'aquest pilot, el Josep García, campió del món d'enduro, d'aquí precisament, de Súria, i una mostra més de que el motor, en general, el Bages, és un esport d'èxit, i el jovent que està agafant les teves passes, és a dir, continuem tenint campions, no? Sí, el Bages sempre ha donat grans pilots, i des de les èpoques, doncs, no sé, del Marcinyac, el Llobet, el Terra, gent que van fer trial i enduro, que eren els percussors, després vam venir nosaltres, i llavors ha vingut un Toni Elias en quant a velocitat, que també va guanyar un Mundial de Moto2, ara tenim en Josep García, que torna, doncs, a estar en un moment dolç, i que té un gran futur per davant, perquè és molt jove, i realment ahir ens va fer una exhibició aquí a la Superpole, que en diem, que va ser un espectacle d'aquells de... que ell feia traçades diferents, passava els obstacles d'una manera completament, diríem, magistral, no? Allò que dius, ostres, que maco saber anar amb moto d'aquesta manera, no? I això és el que, bé, doncs els aficionats ens agrada, i aquesta pila de gent que tenim aquí, ahir vam poder disfrutar d'un campió de casa, que això, bé, doncs s'ha de celebrar. Doncs molt bé, moltes gràcies, Pep, acabar de gaudir d'aquest Endur Rock, i que per molts anys puguem parlar de campions del motor a la nostra comarca. Sí, ja són 8 edicions, vol dir que l'any que ve el parla nou. Molt bé, moltes gràcies. Fa un parell de caps de setmana, tal com vam informar en aquest programa, es va celebrar el Rally 2000 Viratges, però d'aquell Rally 2000 Viratges en va quedar una imatge molt espectacular, un cotxe a punt de volcar. Estava pilotat per Jordi Salinas. Doncs bé, ara la Federació Catalana d'Automobilisme ha fet un reportatge on ha parlat amb Jordi Salinas i on ens ha explicat exactament què li va passar en aquella espectacular curva. Veiem-ho. Volíem recuperar els 3 segons que ens treia el Vila i hem sortit a tope, a l'Oden aquest hem sortit a full. I arribant allà, tercera, baixo segona, entro i hòstia, hem mossegat massa. Juntament amb pèl massa velocitat en la curva també, i s'ha aixecat i llavors hem anat negociant si balla, volcar, balla, volcar, balla, volcar. Tot i així hem arribat a la balla, pam, ens ha tornat a la carretera i hem continuat. Realment no hem perdut gaire allà. Segon, com a molt. I acabem el nostre programa parlant de la Bell Race. La Bell Race és una de les curses que forma part del campionat Maki. Bé, doncs aquesta cursa es va disputar per un paratge inèdit, la muntanya de sal que hi ha a Sallent. Els atletes van pujar fins a dalt i això va permetre que veiéssim aquestes espectaculars imatges amb les quals acabem el nostre programa. Tornem la setmana vinent amb més esports. Moltes gràcies. Adéu-siau. Cursa Bell Race 26 de novembre. Del Mas de la Sala fins a la muntanya de Sal. I de tornada, un plat com aquest de botifarra amb seques us estarà esperant. Bona cursa i bon profit.